Aquest és un poema. A vegades, per exemple, amb el tema de l'amor, quan tot va molt bé, i ets molt feliç i va molt bé, de sobte escoltes una veu que et diu no pot ser que vagi tan bé, això és que alguna cosa va malament. I és quan surten els anticossos, dic jo. Hi ha un cos estrany allà que no és normal, no? I fa així. Els anticossos som a punt de sortir a feinejar. Què és aquest amor que hi romp i asseca soledats que feien goig i esbots enyoraments que estimulaven? Aquest que envaeix amb insolència el cos que defensem. Farem-li trampes de miralls trucats, de preguntes que no sabrà respondre, d'amenaces que no podrem complir, però seran convincents. Reduïm-lo abans no faci estralls en aquest cos desprevingut i el destarot i amb promeses impossibles. Amor, fuig! O vine de dret a nosaltres, que et farem miques. Tan feliç com era el cos incaut, sense tu que el fas feliç. I aquest és per quan ja engega els anticossos a pastar fang i... Llengua. He buscat adjectius abismats als mugrons, datius arrasarats entre els cabells, verbs designats a les corbes dels genolls, la nova prosòdia que parlés de tu, amb mi, per ells. Ara t'estimo en morse i en braille i esperanto, amb silenci de cine mut i contrasenyes, a boca chiusa i en les interlínies dels poemes, amb so de teremín i d'esmolet i veus de ventrílocua entre escletxes de llum, omplint els clots de la fusta corcada i els poros oberts del raig d'aigua calenta.